Em van oferir participar en aquest projecte i no m'ho vaig pensar, la veritat. I estic molt agraïda perquè m'han ajudat han sigut molts mesos, moltes etapes i coses que he après i molt agraïda, sí, he après moltes coses, he conegut gent i això també per tu no és solament estar treballant i de casa a la feina i tal, sinó intentar obrir-te una mica més, intentar conèixer el teu interior, les teves motivacions, els teus gustos. Aigües de Barcelona vol esdevenir un agent de transformació social. Més enllà de programes que portàvem amb Creu Roja, de col·laboració amb cobertura de necessitats bàsiques, anar més enllà, transformar, ajudar a transformar la societat positivament. El programa ONA ha quedat clar, jo crec que després del que hem sentit, hem vist i el balanç que hi ha hagut, que és l'exponent clar que tenim de que si les administracions, en aquest cas les locals, el sector privat, el sector públic, recolzen el sector social, és la manera claríssima que és possible impulsar aquests projectes per fer aquesta transformació de la vida de les persones, per erradicar aquestes desigualtats. Necessitem a tots i a totes, les administracions públiques, privades, però sobretot també el teixit associatiu, per esdevenir oportunitats per tots i totes. Aquest és el nostre compromís en el perímetre metropolità. I amb aquesta convicció, ja fa un any que treballem a través d'un pacte social en el qual estem treballant amb 17 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona, precisament per transformar realitats. Aquest és el nostre compromís. I un pacte social que no ho fem sols, que ho fem amb 24 institucions del tercer sector, que ho fem a través de 30 programes que estan en actiu i que arriben, i que estan arribant, a pràcticament més de 8.000 persones.